Bon dia, xiquets i xiquetes. Bon dia, regidor d'Ensenyament, Àlex. Bon dia, professorat dels diferents centres educatius del nostre municipi. La veritat és que és una satisfacció, com a alcalde de la Ràpita, poder participar al costat vostre d'esta celebració, d'esta commemoració del Dia de la Música, del Dia de Santa Cecília. Bàsicament perquè a partir de les vostres veus, a partir de les vostres músiques, acabarem comunicant els sentiments que moltes de les cançons acaben expressant. Moltes d'elles són també lletres que Joan Rovira sempre li dona este to sensible i especial a moltes de les seues lletres. Jo vull posar en valor el treball que feu durant tot l'any. Vull posar en valor el treball que feu a totes les assignatures, evidentment, però especialment també a música, perquè música al final és un idioma, i és un idioma internacional que ens permet comunicar-nos en tot el món i ens permet expressar els nostres sentiments, ens permet expressar el nostre amor pels nostres companys i companyes. En definitiva, ens permet ajudar-nos a viure una miqueta més en fraternitat, que és un dels objectius principals que hem de tindre com a societat. Per tant, agraeixo molt sincerament el treball d'Àlex Cervera al capdavant de la regidoria d'Ensenyament, agraeixo tot el treball dels equips directius i professorats dels diferents centres educatius del nostre poble. Sincerament, és un orgull tindre els centres educatius que tenim aquí a la Ràpita, perquè gràcies a vosaltres, gràcies a l'esforç del professorat, de tots els equips directius i evidentment de totes les famílies, acabem formant a tots aquests xiquets i xiquetes en l'objectiu final de tenir un millor poble i de tenir una millor societat. Per tant, moltíssimes gràcies i gran celebració del Dia de Santa Cecília. Gràcies. Sí.